Per nosaltres, pels estudiants universitaris, és un honor, és un plaer poder-nos rebre, poder-nos escoltar i poder-nos organitzar amb vosaltres. Companys i companyes de Panrico, segurament des que vau començar el conflicte us haureu sorprès que hi hagi tanta gent que solidaritzi la vostra causa. Quan vau començar aquesta lluita, l'obrer individual, el treballador, devia pensar, com a molt podré comptar amb l'ajut i amb la comprensió del company que està al costat, que està patint la mateixa situació que jo, no? I vau començar a veure com des del primer dia, el segon, la primera setmana, la segona, fins a dia d'avui, heu estat rebent mostres de solidaritat dels treballadors, de tota Catalunya, de tot l'estat espanyol, dels estudiants i dels sectors populars, no només de l'estat espanyol, sinó de tot el món. Una de les mostres de solidaritat, per exemple, que s'ha rebut recentment, és del Comitè Central del Partit Comunista de Mèxic, de Grècia, de molts països del món, d'organitzacions sindicals, organitzacions comunistes, degut a la crida dels comitès d'unitat obrera i del Partit Comunista dels Pobles d'Espanya. I per què tothom es pot sentir representat en aquesta lluita? Perquè el treballador, sigui de Santa Perpètua de Mogoda, sigui de Madrid, sigui de Bangladesh, sigui de Grècia, tots teniu una característica en comú independentment de les diferències quantitatives en el laboral. És a dir, independentment del vostre sou, independentment de les vostres condicions laborals, independentment de la llengua que parli el vostre explotador, tots teniu en comú aquesta característica, que produïu tota la riquesa de la societat, però només en percebeu una part molt petita, perquè hi ha un empresari que té la propietat de la fàbrica en la que treballeu, i en virtut d'això, en virtut de les lleis que hi ha establertes en aquesta societat per la força del diner, tota aquesta riquesa que vosaltres produïu no la percebeu, sinó que la va a les butxaques d'aquest sàtrapa que en el cas de Panrico té noms i cognoms, però totes les altres fàbriques té altres noms, té altres cognoms, però és exactament el mateix. I així doncs, tots els obrers del món teniu aquesta qualitat en comú, que ho produïu tot i us ho roben pràcticament tot. I tots els obrers del món teniu una altra qualitat en comú, i és que des de fa dècades veieu que els vostres drets no augmenten, sinó que no paren de retrocedir i de retrocedir. I per què retrocedeixen els vostres drets? Retrocedeixen en primer lloc perquè els obrers, però també els estudiants, la societat, ja no comptem amb el referent que eren els països socialistes i la Unió Soviètica, que pugui semblar o no pugui semblar, donava por als empresaris de tots els països també del nostre. Però també hi ha una altra qüestió, que és molt més important per nosaltres a nivell de l'estat espanyol, a nivell de Catalunya. I és la qüestió que des de la transició, l'obrer, però també l'estudiant, però sobretot els obrers, que és el que ens toca avui, ja no lluita per conquerir drets, ja no s'organitza des de la base, sinó que les cúpules sindicals que s'han aprofitat d'estructures que són vostres, que són de la classe treballadora, s'asseuen a la taula de negociacions abans que comenci la lluita per vendre els seus companys a la fàbrica per obtenir ell un benefici personal. Però tot això té solució. Els països que ja no existien poden tornar a existir. La combativitat que existia en aquest país pot tornar a existir. I la lluita de Panrico per tots els obrers de l'estat espanyol és un exemple en aquest sentit. Per què és un exemple? Perquè us esteu organitzant en una assemblea que vosaltres dieu la decisió que prenguem aquí és una decisió que va a missa i la decisió que preneu des de fa 4 setmanes és la de lluitar pels vostres drets. Això és una cosa que per molt elemental que sembli fa dècades que no es feia a l'estat espanyol en aquesta dimensió. Desenganyem-nos. Els drets no es van conquerir suplicant. Els drets no es van conquerir negociant, sinó és al final d'una lluita. Perquè la negociació no serveix de res si no tens una posició de força. La jornada laboral que hem estat gaudint durant molts anys, la seguretat social, els convenis col·lectius, tot això es va conquerir en vagues, es va conquerir en lluita. I a dia d'avui, els que diuen que hem d'esperar a que ens presentin la proposta, a que ja estigueu al carrer per mobilitzar-vos, són els que us han estat traient durant moltes dècades i vosaltres en l'assemblea des de fa setmanes heu estat dient la nostra decisió és sagrada, la nostra decisió és completa. Tenim, per tant, els mateixos problemes. I heu de tenir molt clara una qüestió. L'empresari que té la propietat de la fàbrica
no aturarà mai les seves agressions contra vosaltres si no és que vosaltres l'obligueu a aturar-les. Perquè l'empresari no és una qüestió de voluntat que vulgui enriquir-se més o menys. És el sistema capitalista amb el seu mercat que obliga l'empresari a comportar-se com s'ha de comportar. En altres paraules, l'empresa privada sempre haurà de buscar més benefici a costa de la vostra suor si no vol enfonsar-se en la competència amb altres empreses privades que també estan explotant els seus obrers. L'única manera de tòrcer la voluntat de l'empresari és com ho esteu fent vosaltres, amb organització i amb lluita. I si lluiteu pel pa dels vostres fills, si lluiteu en contra de 200 acomiadaments, d'una rebaixa del sou de més del 20%, per què no podeu lluitar en el futur quan hagueu obtingut una victòria, perquè l'obtindreu per obtenir més del que teníeu abans? Les lluites defensives es poden convertir en lluites ofensives. L'altre dia, el company Jorge, que ha estat a la Panrico alguns dies, jo vaig sentir com us ho deia. Igual que lluiteu per una cosa, igual que produïu productes amb les vostres mans, també podeu donar alçada a un altre tipus de lluita. En altres paraules, per què necessiteu a l'empresari? Què fa l'empresari? En un primer moment, la lluita és pel bé dels vostres fills. El dia de demà, la lluita serà per tenir-ho tot, per tenir tot el que tenen ells, els euros que han desaparegut de les arques de l'empresa i que no sabem on estan. Tots aquests diners són vostres i el dia de demà, si teniu organització, si teniu força, igual que obteniu victòries petites, veureu com també podeu obtenir victòries grans. I tingueu-ho clar, ho deia al principi, companys i companyes de Panrico, vosaltres sou un referent per molta gent. Fa uns mesos vam veure com lluitaven heroicament els miners d'Astúries. Avui veiem com lluiten els treballadors de la neteja de Madrid. Fa un any vam veure com combatien els obrers de la fàbrica d'acer a l'Eniquia Ligurgia d'Atenes, que van estar 7 mesos en vaga indefinida i van rebre diners de tot el món. Es va organitzar una caixa de resistència a tots els països del món i van guanyar la seva lluita, que era per la readmissió de treballadors. Ja no per impedir l'acomiadament, sinó per readmitir treballadors acomiadats i ho van aconseguir. Aquella fàbrica, com també és el cas de les mines Astúries, que l'altre dia els dos companys que vau estar a Madrid ho vau poder sentir. En el cas de les dues fàbriques d'acer d'Atenes o de les dues mines, de la Cerredo i la d'Uminsa d'Astúries, sempre hi ha hagut el mateix cas. Hi havia una mina que lluitava, una fàbrica que lluitava i una altra que no ho feia. I les diferències es poden apreciar clarament. Avui, els miners de la mina de Cerredo, els obrers de la fàbrica de l'Eniquia Ligurgia d'Atenes estan tots readmesos, els que no van lluitar estan tots al carrer. Encara hi ha molts obrers que es pensen que no tenen força perquè es veuen ells sols com individus, però s'adonaran amb la vostra lluita i amb la de molts altres treballadors que són invencibles, perquè no són un, sinó que són milions quan s'organitzen i es donen la mà. I pels estudiants, que també tenim problemes, que tenim el mateix enemic que vosaltres, sou el nostre referent, igual que ho sou pels obrers, i he de dir, ara i aquí, que esteu complint, que estem orgullosos de vosaltres, que estarem amb vosaltres fins al final, fins allà on vulgueu anar, i n'estic convençut que aquesta destinació, aquest final, serà la victòria. Visca la lluita dels obrers de Panrico! Visca la lluita de la classe treballadora! Hola. Bueno, yo quiero empezar haciendo un pequeño resumen de lo que han sido estos últimos 10 años en Panrico. Panrico ha sido una empresa que ha dado millones de beneficios durante muchísimos años y en la última década, en la cúspide de toda esta burbuja económica que hemos vivido, pues el propietario la vendió por 900 millones de euros y la vendió a lo que hoy está muy de moda, que son una empresa de capital riesgo, que se llama Apax Partner. Esta empresa lo que hizo fue vender activos, descapitalizar la empresa y, bueno, llevarse multiplicado por no sé qué número la pequeña inversión que hizo, porque además parte de la inversión la hicieron los bancos. Esta empresa al final se fue, dejó a los bancos con la deuda. Mira que hay que ser listo para dejar a un banco con la deuda. Y nada, nos compró otra empresa de capital riesgo que se llama Oaktree. Oaktree ha decidido que igualmente el beneficio que va a sacar de esta empresa
va a salir de nuestras costillas. Y esto pues se traduce en el conflicto en el que estamos ahora, que es una reducción salarial de una media del 30% y en principio una cantidad de despidos en toda España de 2.000 empleados. Con esta reducción la empresa pretende ahorrarse 50 millones cada año, pero pretende ahorrárselos, bueno, ya lo digo bien, ahorrárselos, no pretende vender más, producir más para ganar más dinero, pretende ahorrárselo a costa de nuestro salario. Y esto, evidentemente, es lo que nos ha llevado a esta huelga indefinida. Las últimas negociaciones que se están llevando a cabo, la empresa está haciendo una subasta del trabajo. Quiere decir que está ofreciendo al que más se rebaje el sueldo, más carga laboral. Y esto pues es inadmisible. El reparto del trabajo, el reparto de la riqueza tiene que ser equitativo. No podemos admitir a una serie de trabajadores que estén trabajando y además de trabajar estén pasando hambre. Eso es inadmisible y por eso estamos aquí ahora mismo. La importancia que tiene la lucha obrera, sobre todo la huelga, que es el único arma efectiva que tenemos, es en repercusión de toda la sociedad, porque evidentemente cuando un obrero gana 600 euros, no consume, no puede dar educación a sus hijos y paga una serie de impuestos que luego repercuten en todo el ámbito público. Y uno de los ámbitos públicos en lo que repercute es la universidad. Por eso estamos pagando ahora, como decía el compañero, tasas de 2.000, de 3.000 euros. Y eso ahora se nota en la universidad, se nota en los hospitales, se notará en los colegios, o se está notando en los colegios, y no lo podemos permitir. Desde Panrico, Santa Perpetua, queremos animaros a que os unáis a la lucha, no solo a nuestra lucha en huelga contra la empresa, sino a la lucha común que tenemos todos, que es la lucha de hacer una sociedad mejor. Muchas gracias. Compañeros, compañeras, ya me conoceréis. He estado ahí desde la primera noche que entró en huelga la fábrica de Panrico, ahí dándolo todo junto a ellos, con todo lo que decidían ellos, desde el primer momento hasta el último momento. Incluso cuando cargaron los Mossos de Escuadra contra los trabajadores de Panrico, ahí estábamos, defendiendo el derecho al trabajo, no lo que nos decían, defendiendo el derecho al trabajo digno. Eso es lo que están defendiendo los trabajadores de Panrico. Que no nos cuenten milongas, que no nos cuenten que la policía no cargó. La policía sí cargó y mandó un compañero al hospital, que les queda a todo el mundo claro. Pero está claro, la lucha de los trabajadores de Panrico no es una lucha que están ellos solos, es una lucha de toda la clase obrera, porque ante cada ataque a la clase obrera es toda la clase obrera la que tiene que responder. ¿Por qué? Nos preguntaremos. Porque el día de mañana, si echan a los trabajadores, ellos van a ser los que van a ejercer de presión sobre todos los salarios de los demás trabajadores. Van a pasar al ejército industrial de reserva y van a estar presionando los derechos y todos los salarios de los demás trabajadores que están trabajando. Por eso es una lucha por el bien común. Por eso es una lucha, como decía antes Sergio, por transformar la sociedad, por transformar el sistema productivo. ¿Por qué? Porque el sistema productivo, porque todo lo que se produce recae en las manos de cuatro, pero de cuatro que no trabajan. Los que de verdad están trabajando son los que se ven abocados a la miseria, los vemos abocados a que nos quiten todos los derechos, los vemos abocados a que nos echen de nuestras casas, que nos manden a la miseria como nos mandan. ¿Y ellos qué? ¿Qué es lo que esperan? ¿Vender la empresa a otro grupo del capital monopolista que cogerá, destruirá derechos y claro, la venderá a vender porque da más beneficios y la venderá por más dinero? Y eso no se lo podemos permitir, pero no se lo puede permitir solo los obreros de Panrico, no se lo puede permitir toda la clase obrera, porque es un bien de todos. Y ante todos estos ataques, ¿qué es lo que nos dicen?
los que nos venden humo? ¿Qué nos explican? Que no, que la crisis es una estafa, que si es culpa del banquero, que si es culpa de una gestión política. Mentiras y sandeces. Son las leyes del desarrollo del capitalismo lo que nos aboca a los trabajadores a la miseria. Y es lo que tenemos que cambiar. El capitalismo. El capitalismo es lo que nos envía a la pobreza. Es él. Entonces, ¿qué es lo que tenemos que hacer? Unidad y lucha ante todo. Unirnos todos los trabajadores, porque nuestros intereses son comunes. Los intereses de todos los trabajadores. Y entonces, ¿qué es lo que tenemos que hacer? Vuelvo a lo de antes. Nos organizaremos en cada fábrica, en cada universidad, en cada barrio, en cada universidad, atacando directamente a la patronal que pretende que aquí vengan las empresas a llevarse mano de obra barata. Porque es lo que quieren aquí, llevarse mano de obra barata, para bajar los salarios de todos los trabajadores. Y las FPs, ¿qué son las FPs? Formación profesional. ¿Formación profesional de qué? Formación profesional de bajar salarios es lo que es. Vender a chavales que vayan a hacer prácticas no remuneradas, donde no se les paga nada. ¿Para qué? Para aprender. ¿Y qué hacemos? ¿Qué hace el patrón? Venga a meter chavales y estás aprendiendo una faena. Pero tú no estás pagando un salario, hijo de puta, que lo tengas claro. Y así es como se van agrandando, y así es como nos van atacando, y así es lo que nosotros estamos permitiendo. Y eso no lo vamos a permitir más, que le quede claro que aquí hay un colectivo de la juventud comunista que está haciendo fuerza a la patronal, que está permitiendo que esto no se vaya a las manos de los capitalistas, que nos vamos a organizar en cada fábrica y en cada centro de estudio. ¡Con un par de huevos! ¡Sí, señor! Y se tengan miedo, el miedo va a caer sobre ellos, el miedo de la lucha obrera es lo que no les deja dormir, el miedo de que la clase obrera se levante unida para que tumbarlos a ellos, porque como bien decía antes Domenech, ellos no son necesarios, porque me vas a venir tú a mí a decir que alguien que está allí en Wall Street metiendo un puto sobre de dinero sabe cómo se fabrica un belete, me cago en la puta, no sabe cómo se fabrica un cómic, no sabe cómo se fabrica nada. Y lo que ellos pretenden es sacar más dinero de eso, sacar dinero, y si no reciben más dinero del que han metido en el sobre, les sobran los trabajadores, les sobran los derechos de los trabajadores, los que están produciendo esa riqueza que tú estás robando, patrón. Otra cosa que está clara, son las fuerzas políticas lo que nos plantean. ¿Qué es lo que nos plantean? Que no hagamos nada, básicamente. Es decir, ¿qué es lo que nos dicen? Iniciativa Verda para Cataluña, que los trabajadores entren a la fábrica y que después negocien. Eso no es así, los trabajadores negocian a través de la lucha, porque esa es su fuerza, la fuerza de la unidad. Que después venga él, que se bajen de sus coches y que vengan a negociar a pie de fábrica si tan valientes son. Si tanto quieren hacer a los trabajadores de Santa Perpetua, si a tantos quieren despedir, que venga, que lo diga a pie de fábrica si tan valiente es, que no lo diga desde su casa, que no lo diga desde una videoconferencia. Pero está claro que los trabajadores de Panrico han dado un salto cualitativo. ¿Por qué? Porque ayer y hoy mismo hemos estado en la fábrica de Alipu defendiendo a los trabajadores que les quieren mandar a Italia con 23 euros para comer por todo el día, donde Italia todas las cosas son más caras. Y eso es una muestra de solidaridad. Y la solidaridad siempre vuelve, porque la solidaridad obrera no es una solidaridad cristiana, es una solidaridad de clase, una solidaridad de todos los trabajadores, de aquí, de China, de Pekín, de todos los que quieran venir, porque nos vamos a unir todos, porque de verdad vamos a construir un mundo mejor, un mundo que vamos a construir con nuestras manos. Y ante todo esto, quiero felicitar a los trabajadores de Santa Perpetua que llevan 4 semanas en huelga, un mes, y aún siguen con sus posturas claras. 0 despidos
y 0 bajada salarial. Y al que no le quede claro, que se vaya a tomar por culo.